Aquest matí s'ha celebrat l'acte oficial de la 6a edició de l'Audiència Pública de Joves, una jornada que ha servit per posar punt i final a uns mesos de feina en els que 800 joves gavanencs han estat fent propostes per millorar la ciutat. Avui s'ha presentat el manifest en el que es recullen totes aquestes propostes davant l'alcalde Joaquim Balsera i altres representants dels grups polítics municipals. Avui la sala de plens i els seients on normalment seuen els regidors i regidores de l'Ajuntament de Gavà s'han omplert de joves de la ciutat. El motiu, la celebració de la 6a Audiència Pública de Joves que se celebra al municipi. En aquest acte, els joves han presentat les seves propostes per millorar la ciutat en àmbits com la sostenibilitat, el lleure, la cultura, l'atenció a les persones, l'urbanisme i la mobilitat, amb la mirada posada en el Gavà de l'any 2030. Després d'uns mesos de feina, avui han presentat a l'alcalde i als representants dels diferents grups municipals el manifest en el que es recollien totes les seves propostes per solucionar els problemes i necessitats de la societat actual, invents imaginatius que són autèntics reptes per la ciència i la tecnologia, com unes bicicletes d'spinning que generen electricitat o uns auriculars que tradueixen els idiomes. Els i les joves han exposat les seves conclusions i resultats a través d'un informatiu televisat amb data de l'any 2030. M'ha agradat, he participat, he fet amics i bueno, hem intentat millorar la ciutat amb les nostres propostes. He conegut gent, m'ho he passat bé i a més m'ha agradat això de que dèiem les nostres idees i la gent li agradaven. Els portaveus dels grups municipals han valorat més que les propostes la voluntat del jovent de la ciutat per treballar en equip per resoldre els problemes. Igualment, l'alcalde de Gavà ha destacat l'exercici que han fet aquests joves per imaginar-se el futur. La societat del futur passa per una societat que és sòlida en els seus valors i han fet propostes per fer accions a la ciutat, per treballar en conceptes com l'alteritat o com la tolerància, i en aquest sentit jo crec que ha estat molt positiva. També l'aspecte dels temes que els hi preocupen, que són els temes que ens preocupen a tots, la sostenibilitat, el medi ambient, la crisi econòmica o el com podem resoldre malalties greus que té la nostra societat, que té la humanitat. Abans d'acabar l'audiència, els joves han cedit tot el material a l'arxiu de la ciutat perquè en un futur es tingui constància de les seves idees. Després de l'acte, tots els joves i els representants polítics han fet una fotografia de grup al jardí de la Biblioteca Josep Soler Vidal.